pessebres i el pessebrisme són elements importantíssims i són elements del patrimoni cultural immaterial de primer ordre. El per què? Doncs d'entrada perquè s'ha transmès, se'ns ha llegat fa centúries que se'ns llega aquesta praxis de representar el mite fundacional d'Occident, que seria el naixement de Jesucrist, amb totes les connotacions religioses que vulguem, i que ja ha depassat també la mateixa manifestació, ha depassat aquestes ratlles o línies religioses per ser una cosa totalment ja popular. El pessebre, en certa manera, exemplifica la família tradicional. Sant Josep, la Mare de Déu, el nen, és la família en majúscula. I en aquesta societat les famílies van canviant. Un pessebre finalment representa una història que és comuna i atàvica i antiga, que és la creença en tot allò que és màgic. És una aportació de la nostra història que parla i condensa històries que són universals, que tenen a veure amb l'invisible, amb la màgia, amb la premonició, amb els guiatges dels esprits, dels àngels, i que tenen a veure amb totes les formes d'espiritualitat. Però el pessebre també és una activitat pedagògica des del seu inici. El propi Sant Francesc d'Assís va representar el pessebre perquè la gent pogués comprendre millor què significava el que deien els escrits bíblics d'aquell moment. Pessebrisme que podem trobar tant en l'àmbit privat o de la llar com en l'espai públic, no? I també des de la manifestació més material, no? Des del pessebre i tot el que l'envolta, tota la part artística també que l'envolta, fins al que seria més la part de compartir, de més públic, no? Des dels comerços, des de les associacions, institucions, és a dir que diguem que el pessebrisme continua estant molt vigent socialment. El pessebrisme participa d'un doble component. D'un component més aviat familiar, un altre més aviat social, té sempre aquest component íntim, domèstic, però també públic i festiu. Com tots els elements de la cultura popular, no? Que van readaptant-se a mesura que les societats canvien, va trobant i ha de trobar nous significats. De fet, ja històricament era així, el pessebrisme tenia un significat religiós, però també un significat social i un significat familiar, no? I de cultura, de transmissió. Tot i la creixent secularització de la societat actual, encara hi ha alguns elements, no? De religiositat popular que es mantenen en el substrat cultural català. Quan parlem, per exemple, de la nativitat, doncs, evidentment, una de les principals manifestacions és el pessebrisme, no? Ens hem de fixar que hi ha molts municipis i moltes escoles, perquè abans això també es feia a les escoles, que no ho volen fer. Diuen per respecte als que no són catòlics. Això és una bajanada perquè és una forma de desorientar el personal. Avui en dia la cultura és passa pantalla, ràpid, rapidesa, coses que impacten molt, coses que fan molt de soroll, imatges diferents, imatges que impacten, imatges que són molt cridaneres, gent que explica les històries superràpid. I per mi el pessebrisme és tot el contrari. És una part de la cultura que el que fa és atura't, observa, fixa't en els detalls. Estem en una societat materialista, en una societat que és de rècords, una societat on pregonen el monumentalisme, l'extraordinari, l'excepcional, que una societat que va disparada i, per tant, un patrimoni calm, parsimoniós, meticulós, petita cosa, amb el sentit de lo petit és bonic. El pessebrisme hi dona aquest contrapunt. S'ha d'entendre el pessebrisme com una manifestació cultural que transcendeix sobradament, amb escreix, el concepte de manifestació de religiositat. Perquè siguin vius, perquè siguin, d'alguna manera, tinguin una persistència important, que es transmeten de generació en generació, i això comporta en cada generació un canvi d'usos, de sentits, de funcions socials, i això és el que, en definitiva, està experimentant el pessebre i, insisteixo, tots els elements de la cultura popular en general.
Evidentment doncs, que té problemes, però jo no diria tampoc que estigui amenaçat ni que tingui una mala salut, sinó que té doncs, una ressignificació social. No hauríem d'entendre el pessebrisme com una cosa caduca i establerta sense cap possibilitat de moviment i d'actualització. Tot el contrari. Amb l'actualitat, els nostres creadors fan noves adaptacions i noves actualitzacions del llenguatge i de la forma d'expressió del pessebrisme. Això és positiu perquè el fa més inserit amb la societat actual. Ens atansem a la integració amb la diversitat, a les diferents capes socials i fem el pessebrisme més inclusiu. Però és importantíssim la seva conservació, la seva preservació, la seva praxis, sobretot perquè estem en una societat de valors líquids, en una societat globalitzada que el que fa és devorar les identitats, devora les singularitats, ho devora tot. Les coses que ens impacten és perquè hi hem tingut una experiència viva amb elles, oi? Jo recordo de petit a Cardedeu, que fèiem el pessebre a l'Eixida, i quan em vaig adonar que la serralada que fèiem amb suro era molt semblant a les muntanyes de Cànoves que es veien darrere, ostres, a mi se'm va passar, vaig endevinar que allò era una operació potent. Això que és molt simple, el fet que un suro sigui capaç d'autorepresentar-se, ostres, és una cosa simple però molt potent. Aquesta capacitat que el llenguatge forma part d'allò que descriu. I a més voldria afegir que en les generacions del segle XXI, entre els investigadors, investigadores, artistes, hi ha una gran necessitat, una urgència de retornar, de recuperar i de posar en contemporani, o sigui, de fer arribar a la contemporaneïtat aquestes tradicions que són antigues. I què vol dir fer arribar a la contemporaneïtat? Vol dir no repetir, no replicar models que ja existeixen, sinó convertir l'àmbit, el context i aquestes tradicions en un espai on oferir debats, on oferir també dispositius crítics per pensar-nos com a humanitat. Això a mi m'associa molt amb tot el món, sobretot del barroc, sobretot arrel de les Mare de Déus assumptes i de les puríssimes, que solen tenir sempre un pa de cel als peus, amb una sèrie de núvols i angelets que hi bateguen, i la serp també que s'hi enrotlla. A la visió d'un arbre de viver, que també té un pa de terra, el tronc i el pa de terra sota. I aquesta cosa d'una mena d'imatge que necessita d'un pa de terra per créixer, com si fos un arbre celeste i aeri, però així tot necessita d'una mena de pa de terra per viure, em lliga bastant bé amb aquesta figura pessebrística, les figures amb aquesta mena de pa de fang als peus. No em va, tot és tardobarroc o barroc, vull dir que tot surt d'una mateixa època, d'un mateix període. Sempre he vist en el pessebre una denúncia social. El naixement de Jesús no deixa de ser el naixement d'una persona vulnerable i ens pot recordar el naixement de moltes persones vulnerables avui dia. I per què ha d'entrar a ser patrimoni de la UNESCO? Perquè, per contra, tot allò que no es coneix, moltes vegades sembla que no existeixi. Per tant, a través de la UNESCO és una gran oportunitat perquè el pessebrisme es doni a conèixer. I també perquè necessitem que amb aquest món tan global, que el tenim aquí, que tots sembla que tots fem el mateix, tots anem als mateixos llocs, tots fem les mateixes coses, tots tinguem la mateixa manera de vestir, doncs no. Els diferents pobles tenen diferents tradicions i la manera de conservar-les i de preservar-les i de donar-les a conèixer i de potenciar-les és estar en una entitat com la UNESCO. És el fet de que la globalització no se'ns mengi, sinó que preservi aquesta identitat de cada poble, aquestes identitats que ens fan diferents, que ens fan particulars i que ens fan interessants. Encaixa perfectament dintre el patrimoni cultural immaterial de la UNESCO perquè el pessebrisme és un patrimoni viu, és un patrimoni que es transmet de generació en generació, és un patrimoni que ve associat a tècniques, sabers, utensilis, coneixements, tradicions orals i pràctiques cícliques anuals, estacionals,
i que commemoren festivitats, com per exemple el Nadal. Hem de tenir en compte que les declaracions de patrimoni immaterial no són un guardó. Les hem d'entendre com un compromís de la gent que són els portadors d'aquesta tradició. Al final acaba sent també un element identitari, com hem dit abans, que forma part d'aquesta base cultural catalana, i finalment és un patrimoni viu. És un patrimoni viu en el sentit que, com dèiem abans, tant a l'àmbit privat, no? Des de la llar, però també molt des de l'associacionisme, és un patrimoni que es manté molt viu, des del pessebre de muntanya, als concursos de pessebre o als pessebres vivents que moltes poblacions, sobretot en l'àmbit rural, encara els mantenen.